Bé, ara anem a fer la plantació de la tomàquera. La tomàquera necessita una mica més d'espai que la pebrotera, llavors combinarem amb cebes al voltant, però deixarem aquesta renglera de la feixa aquesta per a posar les quatre plantes de tomàquera. Primer, recordem, amb l'aixada fem plots, no efectivament plots. Una. Dues. Tres. I quatre. Recordeu. Amb una mà aguantem la planta i amb l'altra li tirem terra al voltant, per tot el voltant. Compactem, però no excessivament. Segona. Tercera. I quarta. Perfecte. L'últim pas. Reguem. Heu de tenir present que de vegades per la nit baixa molt la temperatura. Si avisen que ha de baixar molt la temperatura, podem cobrir amb mitges garrafes les nostres tomaqueres, que encara són molt, molt fràgils, per a que no es morin de fred. Ja les tenim.